La revista va néixer l'any 1995 amb l'objectiu de donar difusió, en principi experiències, del col·lectiu d'educadors i educadores socials en una època en què no hi havia cap publicació sobre aquests temes. L'objectiu fonamental era aquest, donar visibilitat a una professió nova. És una professió que està reconeguda des de l'any 91, en el que no hi havia cap publicació ni cap mitjà de transferència de coneixement, i a la vegada volíem incidir en l'inici de recerca dins de l'àrea. La confecció d'un monogràfic té tres moments principals. El primer, fer pública la idea, rebre articles en relació a aquest tema, al tema que s'ha plantejat. La revista funciona monogràfic, de manera que nosaltres el tema ja el tenim una mica estructurat i també fem encàrrecs. Una vegada hem rebut els articles, es revisen, s'introdueixen els canvis que calgui de contingut, llavors entrem en una segona fase de producció de la revista. La revista s'edita en català i en castellà, llavors és un procés de correcció i de traducció. I una vegada s'ha fet tota aquesta fase de producció, arriba la tercera fase, que abans era imprimir i difondre, i ara ja no, i ara és directament penjar al repositori i donar visibilitat en l'espai virtual. El comitè científic el forma el professorat d'universitats vinculada a l'àrea de pedagogia social, de lo social, no només de pedagogia, pedagogia, psicologia, i després professionals. Hi ha un representant del Col·legi d'Educadors i representant d'algunes entitats. El configura gent de tot l'estat espanyol, fonamentalment per proximitat, per coneixement temàtic, per expertesa en les diferents àrees. És gent que coneix molt el món de la recerca, el món de la universitat, el món de les publicacions, el món social. Es busca temes que siguin d'interès per a la professió. Fem una alternança de temes transversals per a tota la professió i els hem intercalant amb específics d'àmbit. Mirem d'estar al cas de temes que puguin ser emergents o d'interès o temes que fa molts anys que no es tracten. Des del punt de vista de la difusió, és acabar de consolidar la presència a la xarxa. Hem fet un procés de digitalització de tot el fons editorial, que és accessible de manera gratuïta i lliure, tant en català com en castellà. Llavors, un primer repte és augmentar el nivell de consultes. Des del punt de vista acadèmic, és en les indexacions, que diem, no? És a dir, en les agències de qualitat, de manera que la revista tingui un nivell més alt. Des del punt de vista de la professió, el repte que tenim és aconseguir que publiquin sobretot professionals, no només gent de l'acadèmia. És a dir, la nostra finalitat, el lloc que ocupa la nostra revista, és la de donar veu al que definim com un professional reflexiu, és a dir, algú que treballa en la pràctica però que fonamenta les seves accions com si fos un procés de recerca. Llavors, el principal repte és consolidar aquesta posició. A partir dels anys 2005, 6, 7, es veu claríssim que o estàs a la xarxa o no existeixes. Llavors van plantejar la gratuïtat de la revista, la universalització del seu coneixement, la digitalització. És una publicació d'una universitat i d'una facultat. Nosaltres, al ser una facultat, tenim la pressió de tenir un cert nivell dintre dels rànquings científics. En això sí que ha hagut una gran evolució del que va ser, doncs, això, una revista per a veure qui li anava bé, ara haver de complir expectatives de recerca, de l'acadèmia, del món professional, de difusió. Bueno, tenim dos eixos, eh? Un és difusió i l'altre és millorar, com deia, els índexs de valoració en els rànquings aquests de recerca. Pel que fa al que és difusió, doncs ara cada vegada que traiem un monogràfic es fa informació interna aquí a la Fundació, també es fa un butlletí extern, es fa una petita entrevista a alguna persona d'algun article, es fa difusió a les xarxes socials, això més que res per donar més projecció. Així directament no, indirectament sí. Indirectament, per exemple, la gent del comitè científic és un bon feedback perquè són gent que estan en altres universitats, coneixen moltes altres revistes, però sobretot el que en aquest moment ens dona més pistes és el nombre de consultes que tenim a RACO. Aquesta és la revista més consultada de totes les que són de totes les de la Ramon Llull que estan penjades a RACO. Una revista molt, molt consultada, sobretot molt de tot l'estat espanyol i molt de Sud-amèrica.
O sigui, a Sud-amèrica miren amb interès què és el que s'està fent aquí i la revista ajuda a difondre-ho.